I fidels a la cita d'allò que faltava, José Miguel Garriga i que no para mai de parlar, i Alfonso Vic, que ho controla tot. En allò que faltava, avui donem la benvinguda al nostre tertulià, que és una persona referent en la música tradicional de les nostres comarques. És Josep Albiol. Hola. Josep Albiol, un home vinculat en la música. Quants anys fa que vas néixer, Josep? Pues jo ara perquè estàs jubilat ja, no? Una mica sí, o sigui, sí, una mica. I és Benicarlando, que no ho has dit, eh? Ja, Benicarlando de Benicarló, vale. Del carrer Santa Bàrbara. De tota la vida? De tota la vida. Jo vaig néixer el 54 i ara pues, jubilat i disfrutant de la vida tot el que puc i més. Però de la música no t'has jubilat? De la música no m'he jubilat ni me jubilaré mai. És una cosa que com la mà més de menut està sempre en tu i no pots deixar-la. A més, la música és vida. I quan vas començar en la música tu? Com vas començar? A veure, jo vaig començar... Bueno, música sempre n'hi ha hagut a casa. Els pares, els abuelos, els tios, sempre hi ha hagut música. Sempre han tingut instruments, sempre han tocat. Jo vaig començar als 13 anys, anem a dir, a intentar tocar la guitarra. Mon padrí que tocava molt bé la guitarra. I ho vas aconseguir? Bueno, no tant com jo voldria, però mon padrí tenia molta afició i a casa quan arribaven de la mar se posaven a tocar. I un dia em diu, tu vols aprendre? I dic, sí, que vull aprendre. Doncs mira, ves fent això i demà quan tornaré de la mar a veure què has fet. I tots els dies me passava la lliçó. Els dies que no hi havia col·legi, després ell me passava la lliçó en arribar de la mar. A veure si havia fet pràctica, havia practicat o no havia practicat. Jo me'n recordo de ton padrí fa molts anys, més de 60, que anava en la guitarreta per allí baix a la mar i a les festetes que hi havia a Sant Pere, allí a la taverna de Tino, en Tino, aquell que tocava la canya. Me'n recordo d'ell encara, ell fa 60 i pico d'anys. Ell era molt festero, li agradava molt la festa, li agradava molt. Per Penyíscola també. Per Penyíscola també ha fet mal, també. Vas aprendre a tocar la guitarra en solfeo o...? A veure, jo vaig dependre sense solfeo, a casa no se sabia solfeo, però va arribar un temps que vaig veure que era important saber solfeo i vaig anar a dependre. I el que passa a vegades, un bon mestre fa un bon alumne i pot fer un altre mestre, però un mal mestre el que te fa és avorrir. I un bon alumne fa un gran mestre. Sí, doncs jo vaig acabar una miqueta avorrit del solfeig i d'això, i no vaig deixar de tocar la guitarra perquè a casa hi havia guitarra i... Però vas aprendre a cantar? Bueno, cantar és una cosa que és natural de cada un, o sigui, és com parlar, no? Però, bueno, sempre pots dependre tècniques vocals que t'ajuden a tindre uns registres més alts o més baixos, però cantar jo penso que és com parlar, una cosa que va ja en cada un, no? El que únic que no se té que tindre és vergonya a l'hora de cantar. Sí, però cantar diuen que és expressar sentiments. Tu n'has expressat molts de sentiments per tota la comarca i per molts de puestos, perquè has cantat per molts de puestos i molt. Sí, però és això, és com parlar. Si tu tens afició o tens ganes de projectar una cosa o d'explicar una cosa, doncs li poses tot el sentiment que tens que posar. Entonces, si hi ha cançons que necessiten una cosa, hi ha cançons que necessiten una altra. Entonces, és com una expressió. Tu quan vols parlar amb una persona, si estàs enfadat expresses d'una manera i si estàs content expresses d'una altra. El cantar també no és només llegir una partitura, és expressar aquesta partitura. És de la manera que la llegeixes, no? Sí, a mi me genera la sensació que dius, abans tots cantaven, ara fa vergonya. És veritat, o sigui, antes per qualsevol cosa se cantava, al camp se cantava, a les fàbriques se cantava, a casa se cantava, tots, a les tavernes, a qualsevol lloc se cantava, a missa se cantava, i dic se cantava perquè ara no se canta, canten dos. Per què no se canta també a missa si no s'ha deixat de cantar? La gent té vergonya d'expressar-se. No només cantant, sinó parlant, d'expressar-se, la gent té vergonya d'expressar-se. No cregues que tot el món no canta. Jo me'n recordo d'una veïna que tenim a Càlig, que li diuen Carmen, que aquella dona canta tot el dia.
És una dona gran ja, No m'ha però, dit això, quants anys té? per suport, una senyora gran, però se passa tot el dia cantant dins de casa. Passes quan passes, ella sempre la sentes cantar. És que cantar no és res més que parlar en música. Per suport. I ja, és que jo no sé cantar, no? Tu saps parlar, saps cantar, t'expressaràs d'una manera o d'una altra, però sabràs fer-ho i posaràs la teva personalitat en el moment de cantar. Per suport. Al llarg dels anys 70, tu has participat des d'entonces en molts concursos, no? de cantar en grups i tot això. Sí, pels anys 70 se feien per als pobles de la comarca concurs de cant i me'n recordo que els amics moltes vegades me feien una encerrona que es diu ara i, bueno, en què m'on anem al ball? Doncs m'on anem a Sant Jordi, m'on anem al Canà o m'on anem on siga, no? Doncs m'on anem allí al ball o de festa els dissabtes a la nit i sense saber-ho jo passàvem per casa d'un pare, agarràvem la guitarra i quan arribàvem allí doncs hi havia un concurs i m'havien apuntat i bueno, participàvem després i per sort ne vaig guanyar uns quants i bueno, vam disfrutar perquè al fin i al cap el que guanyàvem era per disfrutar-lo aquesta nit i passar-nos-ho bé. Si guanyaves era perquè t'ho mereixies, no? Bueno, jo m'ho mereixia. I perquè s'ho portava ensaiat, Bueno, no, és que no... A veure, sempre has tocat i, bueno, ensaiat, escoltaves per la ràdio una cançó i seguida l'agarraves i començaves a tocar i començaves a cantar i en un moment que arribes allí, què cantaràs? Ai, doncs mira, cantaré això i ja està, i punto, no hi havia més. I en un d'aquests concursos te va tocar la grossa, no? Bueno, la grossa per què vols dir? Un premi extraordinari. Bueno, en aquells temps és fantàstic. No, n'hi havia uns quants de premis extraordinaris. I el més extraordinari, el que més recordo, no per la quantitat, sinó perquè després vam fer una festa bastant grossa, va ser a Càlig, vaig guanyar el primer premi, i passava moltes vegades, o sigui, quan baixaves de l'escenari que te donaven els diners en un sobre, i ese sobre desapareixia. I ese sobre desapareixia, i ja tota la nit ja tu el sobre ja no el veies mai més. Ja. M'on anàvem per allí a sopar, m'on anàvem de festa, m'on anàvem de juerga, ja estava a tantes hores del matí i bueno, tots els amics pues, disfrutaven d'aquest sobre, que per això, al fin i al cap, per això era que anàvem a cantar. Però bueno, tu a lo que més t'has dedicat és a recollir cançons comarcals, locals i de per ací, no?, del terreno. Sí, és una afició que tenia, bueno, ara ja pràcticament no ho faig, si no és que surt alguna cosa aixina, però ja no vaig a buscar. I sí, replegava coses en la gent gran, a veure com vivien, com cantaven, en fi, el que se feia antes, no? Sí. Més que enyorança és per saber com se feien les coses antes. Perquè, a veure, el que te pot transmetre una persona gran, que normalment no està en els llibres. Efectivament. Cada persona d'aquestes grans és com una biblioteca. Dins de les seues vivències són biblioteques, però que tenen les coses pròpies i les coses que han viscut. Però aquestes coses que han viscut, quan te les transmeten, la veritat és que t'emociones, perquè hi ha coses que no tenies ni idea que se feien, ni que se cantaven, ni com se vivia la Pasqua, com se vivia, cada família ho vivia d'una manera, o cada poble, i la veritat és que t'emociones perquè veus coses fantàstiques, i són aquestes coses que no estaran mai als llibres d'història. N'hi ha una de cançó de les que canteu, que allò de les penyes aquelles que se n'anaven a les 4 del matí, no sí, penyes, les camaraes que se n'anaven a les 4 del matí i les altres, les guapes, venien més tard o les guapes venien després. Aquella cançó és molt... Sí, són les lletres de les camaraes de Benicarló. ¿D'entonces? Sí, són lletres d'entonces. La història, més o menys, de les camaraes, nosaltres l'expliquem. El que diem és que a les 4 del matí sortien cap al camp. Els carros se trobaven i sortien cap al camp. Hasta les 4 del matí els joves el que feien, els més joves, aprofitaven per festejar. Era de nit, jolín, els raconets hi havia que aprofitar-los, no? Després, durant el dia, estava rodejats de gent gran. I la gent més gran preparava les eines, tot el que sigui, per anar al camp, però ells el que se dedicaven era, mira, a veure si podem estar un ratet en la xiqueta.
i després aquestes lletres el que fan és representar tot el que anava durant el dia. Els que sortien primers, els que sortien més tard se'n rien dels que sortien més, o sigui, els que sortien primers se'n rien dels que sortien més tard, i com se treballava, com se barejava, tot això són lletretes, coses que no ho sabríem. En el moment que aquestes persones grans desapareixen, desapareixeria tot això si no hi hagués algú que va recollint, no jo, perquè jo sóc menys que un aficionat, però hi ha gent molt gran, o sigui, molt preparada, que ha anat recollint i té coses grandíssimes, coses molt boniques que estan recollides de com se vivia antes. Sí, jo, però mirant de reüll una mica del qüestionari de José Miguel, ahí parles de la mare de Antonio Nero, perdó, i d'un natal Mercedes Esbrí, de la qual tenim referències, i si no ara mos escriurà després, perquè mos han dit que aquesta senyora té que passar per ací, era allò que faltava. Doncs si passa per ací, si se posa a cantar, teniu per 26 hores, sense parar. Després si paren, ne tindreu per 200. Però és una persona que és una biblioteca. Esta persona, quan se posa a cantar i a explicar coses, no pot parar. I t'explica vivències, coses que s'han fet al poble, coneixia tots, romanços ne sap 200.000, coses de Benicarló, coses de la comarca, de tot. És una meravella de dona. I la mare d'Antonio Nero, que va ser també mestre en la rondalla, Vicentí Calluc, li diuen, deixa que mos posi. Vicentí Calluc era una persona també com Mercedes. Jo la vaig conèixer poc, però bueno, la vaig tindre tractar mentre vaig tindre amistat en Antonio. I Antonio, la manera de recollir que tenia les cançons d'ella era mare, què vol cantar? Sí, doncs mira, agarrava la càmera de vídeo i la plantificava davant d'ella i vaig a cantar, li posava una cinta de 2 hores i ell se n'anava. Quan tornava al cap de 2 hores i mitja, la cinta s'havia acabat, aquella dona encara estava cantant i contant històries allí. O sigui, que hi ha hores i hores de coses que aquella dona havia explicat ahir. De fet, el primer disco de Rails, me penso que he llevat una cançó o dos, el resto tot és d'ella. I ella parla també. Ella parla en un altre disco. Va ser una